Resoluciones desde el último pleno para que la corporación quede enterada. Son las resoluciones del último mes que son desde la 299/2021 de 20 de septiembre de 2021 a la 1105 de 2021 desde el 25 de octubre de 2021. Es un punto informativo. Si alguien tiene alguna pregunta, Joan. Sí, yo dos decrets ràpidament. Primer era sobre el projecte de cementeri, que ha vist que la meva pregunta per què s'havia contratat ara, bueno, és del 1077, i el segon és sobre la grada de futbol del gimnàs de la Sagrada Família. Ha vist que és un projecte diferent de lo que era la construcció del gimnàs. Crec que, bueno, tinc entès que es va... Que anava tot en el mateix projecte, quan es va fer el gimnàs o no. Només tenia el dubte. Del projecte de la grada de futbol. Les grades del camp de futbol? Sí. No, a veure, el projecte edificat és col·legi, centre educatiu, i grades del camp de futbol és un altre projecte. El que sí que s'ha fet en l'edificant és el mur de separació. S'ha reforçat un altre, i tal. Hi ha dos murs. Són dos murs. Sí, però que s'ha... Dos s'ha reforçat perquè el que havia estava molt dèbil. Entonces sí que s'ha clavat en el projecte de l'edificant. Però les grades formen part d'un centre esportiu i no, no és d'edificant. Vale, gràcies. I després del projecte del cementeri, doncs, bueno, no hem tingut els informes tècnics després de la tarda i tot això, doncs s'ha pogut contratar. Gràcies. No hi ha cap intervenció més. Doncs continuem.